La seu de la Mancomunitat a l'Avinguda Sant Francesc d'Ontinyent acull la nova Turistinfo de la Vall d'Albaida. L'oficina turística s'ha traslladat del centre comercial del Teler fins a l'edifici de la institució amb un nou espai obert, diàfan i acollidor. Una seu carregada de simbolisme on la fusta tallada, el vidre bufat, les teles, el timó o l'espart són els elements que dialoguen amb els visitants. Creiem que serà un espai per a tots els pobles puguen estar a oferir les seues rutes, les seues apartada turística, i la veritat és que per nosaltres és un orgull poder ficar en valor aquest espai que estava un poc degradat i ara una utilitat per a tots els pobles per entre tots descobrir la gran comarca que tinguem en tots els aspectes turístics. S'unifica la Turistinfo i el Departament de Turisme de la Mancomunitat en un mateix punt que també servirà com a aparador d'iniciatives i lloc de trobada. I la veritat que totes les instal·lacions han sigut fenomenals, que van ser recollides des del 2017 en el Pla de Competitivitat, i el que hem fet és traslladar l'anterior punt d'informació comarcal que teníem al centre comercial del Teler, l'hem traslladat ací a la seu de la Mancomunitat. Aprovaren fa 3 anys ja un pla de governança i competitivitat d'ací de la comarca de la Vall d'Albaida, un pla que ha donat els seus fruits, que és millorable i que tenim que seguir treballant-lo. Entre ells, aquesta oficina de turisme, però molts productes que s'han creat al voltant dels espais naturals, però també al voltant de lo que és la cultura, la tradició, les festes d'ací de la comarca de la Vall d'Albaida. L'esperit de servei comarcal s'articula creant un recurs de treball i de formació per a estudiants en pràctiques. La nova oficina de turisme s'obri per continuar promocionant els valors i atractius que té la Vall d'Albaida.